Són línies precisament per a recuperar això, no? Per a recuperar aquesta participació, aquesta implicació de la ciutadania en les seues administracions. Són 300.000 euros, és la primera vegada, i Rosa està contenta, la veureu, i pensa que amb raó. Són 200.000 la Generalitat i 100.000 des de la Diputació. Cal avançar en participació i en transparència, que nosaltres considerem que és el millor antídot per a aquesta desafecció. És necessari per a una bona democràcia que la ciutadania se senta identificada en les seues institucions, i per això el millor és transparència, és dir, nosaltres volem que cada ciutadà i ciutadana vulgui saber què és el que fan les seues administracions i per tant que tinguem les ferramentes necessàries per a que això siga possible. I després la segona part és la participació. No sols volem que la ciutadania sàpiga què fem, volem que forme part d'aquestes decisions polítiques.